Tyler és un imbècil, d'això no hi ha cap dubte. És un imbècil que té greus problemes, diria. A més de possibles problemes de comportament. Només és un imbècil perquè vol ser un imbècil. Perquè no hi ha dubte que amaga alguna cosa. Això sí, té bons abdominals i m'agrada el color dels seus ulls. De vegades pot ser molt dolç. De tant en tant em treu de polleguera, però no passa res perquè em sento més atreta per ell del que m'agradaria reconèixer. I perquè els seus petons són meravellosos.